Categories gramaticals. Són les diferents classes de paraules que s'utilitzen en una llengua. Avui veurem nom, adjectiu i verb. El nom és la paraula que s'utilitza per designar persones, objectes, sensacions, idees. Tenen gènere, masculí o femení, i nombre, singular o plural. L'adjectiu és la paraula que acompanya el nom i expressa alguna qualitat o característica. Concorden amb el nom en gènere, masculí o femení, i nombre, singular o plural. El verb és la paraula que expressa accions, estats o esdeveniments. Concorden amb el subjecte i són l'element més important de l'oració.